Bona tarda, oxigenats. Perdoneu que començo jo avui el programa, però és que després d'un mes aquí criant tenim per fi la mallarenga just davant de la càmera donant de menjar els polls i és una meravella. I és que això no passa gaire sovint, de tenir una cosa tan brutal i tan a la vista. I res, us ho volia ensenyar, compartir-ho amb vosaltres, no sé quan durarà, perquè els polls ja són grans i hi ha un gaig que corre per aquí, que tard o d'hora se'ls ventilarà i s'acabarà l'espectacle. O sigui que tenim trauma assegurat. Però mira, quina passada. Us deixo amb Pons. Vinga, adeu. No ho tornaré a fer, però és que ha sigut una passada. Bona tarda, oxigenats. Déu-n'hi-do la situació en la que ens trobem i les activitats, projectes i esdeveniments que s'han hagut d'ajornar o reinventar. Per als que no el conegueu, el Delta Birding Festival és un esdeveniment de referència que es fa des de fa 6 anys al Delta de l'Ebre, a Montnatura, que ho porta la Fundació Catalunya La Pedrera, que juntament a l'ICO i a la botiga Òrix organitzen aquesta fira, que són 3 dies d'activitat intensa, apassionant, molt divertit, que és molt interessant. Jo hi vaig cada any com a participant, o a vegades també fent xerrades o fent viatges de tot tipus. És una fita esperada durant tot l'any per ornitòlegs, però també naturalistes en general, per gent d'aquí i també gent de fora, i suposa una gran i ingent activitat d'organització. Enguany, aquesta tasca no s'ha pogut fer amb normalitat i, per tant, hem decidit ajornar-lo fins l'any que ve i així garantir un festival encara millor que tots els que hem celebrat fins ara. Tornarem al setembre del 2021 i entre tots, visitants, voluntaris, expositors, patrocinadors i organitzadors, tornarem a recolzar la conservació dels ocells i de la natura en general, que és un dels objectius primordials d'aquest festival. Bona nit, oxigenats! Estem a una bassa a Gallecs i és plena època de reproducció de la reineta, de la Ila meridionalis. Podeu sentir els mascles que estan cantant perquè les femelles vinguin a aquest punt de reproducció i poder abraçar-se a elles amb aquest abraç que fan els amfibis, que es diuen plexus, i poder perpetuar la seva espècie. No només això, estem gravant els cants amb una gravadora que ens ha cedit Olympus i, bueno, els pròxims capítols ja us direm com funciona, ¿vale? Per ara té bona pinta. No només són importants els cants per ells, sinó també per altres espècies com la salamandra i alguns tritons que poden trobar els punts de reproducció sentint aquests cants. I a part, nosaltres els herpetòlegs també fem servir els cants dels amfibis per saber aproximadament quants mascles hi ha a la bassa. No només això, sinó les espècies. Moltes vegades aquests mascles canten entre la vegetació i no els podem veure, però si ens quedem un minut abans d'arribar a la bassa escoltant, podrem saber molta informació més que la visual. Així que si teniu la sort de poder apropar-vos a una bassa, podreu disfrutar d'aquest espectacle en aquesta època que és espectacular, com estem fent nosaltres avui. Ens ha tocat treballar en aquest punt d'aigua. Recordeu, teniu un concurs que vam començar la setmana passada i el vam anunciar i avui us he donat una pista d'una de les espècies i dels cants. Així que podeu participar a l'Instagram i al Facebook del Grem. Bona nit, oxigenats! Ja veieu que la primavera està on fire. En la previsió naturalista d'oxigenats podríem haver escollit entre moltes espècies, però ens quedem amb 5 i comencem molt contents amb en Constantí Stefanescu, que fa el programa de seguiment de papallones de Catalunya, del Museu dels Granollers. Un veritable expert en la matèria, un papallonòleg de luxe. El brocat variable i la blanca de l'Ars són dues papallones que trobarem sobretot el mes de maig volant en una sola generació. El brocat variable és una papallona típica dels ambients mediterranis, sobretot a boscos esclarissats, matollars baixos i herbassars, on hi hagi en abundància el lligabosc, espècies del gènere Lonicera, que és la planta a sobre de la qual les femelles ponen els ous. És una papallona de mida mitjana, d'un color taronja viu, que fa un vol ràpid i rectilini. Per la seva part, la blanca de l'Ars és una espècie més típica de la muntanya mitjana, que la veurem abundant a les muntanyes del sud de Catalunya i al Prepirineu i que a vegades penetra a l'estatge subalpí i aleshores el seu vol es retarda a mitjans de juny. És una papallona molt associada a l'ars blanc i a l'aranyoner, que són les plantes de què s'alimenten les erugues. Aquests dies estan sortint del niu molts polls de mussol banyut, un ocell que, tot i ser sedentari, és generalment força discret. Els polls, en canvi, durant la segona quinzena de maig,
Es detecten fàcilment ja que emeten unes vocalitzacions força peculiars que recorden el so que fa un d'aquests aneguets de goma quan el premem. A aquestes alçades ja gairebé han arribat tots els ocells migradors. La tórtora, per exemple, és aquí des de finals d'abril, però és justament ara quan se la pot detectar més fàcilment degut al seu parrupeig característic. És una espècie ben distribuïda per tot el territori, especialment amb mosaic de conreu i boscos, però es rarifica força per damunt dels 1.000 metres d'alçada. Durant la segona quinzena de maig es produeix històricament un pic d'observacions a l'igot vesper, un rapinyaire planador que aprofita les tèrmiques per guanyar alçada, per posteriorment deixar-se anar i cobrir llargues distàncies sense esforç i sense gaire despesa energètica. La situació meteorològica d'aquests dies farà que probablement, quan torni a sortir el sol i l'aire es torni a escalfar, aquest ocell migri massivament per damunt del Principat, amb la qual cosa el fenomen podria ser espectacular. La tórtora i l'aligot vesper són dues espècies que podem diferenciar, la primera per al seu cant i el segon el veiem sovint en vol. Ens en parlen dues persones que en fan el seguiment al peu del telescopi. Des d'aquí al Solsonès estic sentint moltes tórtores europees i us volia explicar el seu cant. La tórtora turca, que la veiem molt més en ambients urbans, i fa un so trisil·làbic, tu. En canvi, la tórtora europea fa un so constant, més dolç, i fa com un trrr. I aquí teniu una de les tórtores que hem marcat i alliberat aquesta setmana en el marc de l'estudi que estem fent amb el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. Us en parlarem en més detall en propers oxigenats. Adeu! L'aligot vesper és una de les rapinyades a Europa que més es dona una confusió, ja sigui pel seu tamany mitjà estàndard, com moltes altres espècies, però sobretot per la diferent coloració que presenta, ja que és una espècie polimòrfica. A la primavera arriba només adults, i és la femella, que és marró i barrada, que els assembla més espècies similars i més comuns a Catalunya, com pot ser l'aligot comú. A la distància ens haurem de fixar amb el seu cos, que és petit en relació a la seva envergadura, amb una part exterior de l'ala o mà que és clarament més estreta que la part interior o braç. La cua és llarga i generalment la porta tancada. El coll és llarg, amb un cap petit, que recorda a la d'un cucut, i quan vola posiciona les ales horitzontalment, amb un vol que és lleuger i força flotant. Bon dia, oxigenats! Surto de casa pitant per anar a fer la passejadeta a la platja. De moment, us deixo amb un tema que vam deixar esbossat la setmana passada, el projecte Sèpia de l'Estartit. Us en parla en Boris Weisman. Hola, oxigenats! Estic aquí al port de l'Estartit, on els pescadors artesanals estan col·laborant amb el projecte Sèpia. Anem a buscar branques a un lloc autoritzat i l'escalem, fem una mara, una línia de corda i li amarrem les branques perquè la sèpia, calamar, puguin fer-ho servir per posar els ous. I també per recuperar els ous que s'hi troben als seus pedrals i a les seves arts de pesca. Doncs aquests ous els hem recuperat dels pedrals i de les xarxes d'aquesta setmana passada, són ous de sèpia i tenen una setmaneta. Van estar recent posats i a l'hora d'anar a llevar ens els vam trobar allà i en comptes d'arriar-los a mar els vam guardar aquí en aquest viver i d'aquí 3 setmanetes o així els incubarem amb les incubadores del projecte Sèpia. És com el que fa un pagès, poder ajudar a una espècie a que es reprodueixi, és a dir, com cultivar una mica el teu camp. Nosaltres plantem unes branques en allà i a les sèpies els agrada, és un lloc idíl·lic per posar els ous, que en allà els ous queden més oxigenats i és facilitar-los la feina. I nosaltres, a la llarga, potser ens en veurem recompensats d'alguna manera. Jo m'agrada fer-ho, simplement. Al programa Oxigenats de la setmana passada parlàvem que els ocells estaven començant a migrar. I de fet, aquí vam tenir una anècdota curiosa aquí, a la Llongada, a la barca de l'Isaac, que és del projecte Sèpia també. De l'ocell que em va venir a veure mentre navegava cap a Garbí, al Capsigrany. Estàvem navegant a les 6 del matí per anar a llevar la xarxa i va entrar per aquí volant. Jo estava aquí remenant 4 coses, me passava un pam de l'orella i va entrar aquí dintre el pont. Estava una mica cansat, se'l veia així hiperventilant i el vaig deixar fins a arribar en els galls per llevar. I abans de llevar el vaig agafar, el vaig revisar i com que estava bé el vaig arriar. A mesura que uns i altres anem canviant de fase i fer passejades per la costa del nostre municipi, augmenta les possibilitats de gaudir de la natura. Confiem que aviat això estigui a l'abast de tothom. Aquí sota, submergides, trobem l'Esfistoceira, un tipus d'algues brunes que a primavera tenen el seu màxim esplendor. Tenen unes vesícules d'aire que s'anomenen pneumatocists i l'ajuden a surar.
Aquesta alga és utilitzada com a bioindicador per la seva poca tolerància a les aigües contaminades. A més, és un hàbitat de cria i refugi de moltes espècies. Per això, els biòlegs marins parlen dels boscos de Fistoseira. Trobar-ne aquí, en aquesta cala, és una bona senyal de la qualitat de les aigües que tenim a l'Ametlla de Mar. I no gaire lluny d'aquí, al Parc Natural dels Ports, les àguiles calçades segueixen amb el seu confinament particular. En Joan Mestre, del Parc Natural, ens fa un resum de com els ha anat aquest darrer mes, des de que van sortir al confinats. Hola, oxigenats. Us feu una mica de resum de com va la temporada de cria al camp de les calçades dels ports. Tenim a la femella incubant, tenim 2 ous al niu. El primer ou el va pondre el dia 22 d'abril i bé, ara estem en plena incubació. I com a fets destacats tenim la visita de 2 mascles externs a la parella. Sabem que són 2 mascles adults, són diferents perquè tenen diferències en el desgast de certes plomes de vol i al principi es va fer ballar una mica el cap perquè les calçades en certes zones fan trios. A Madrid, per exemple, hi ha zones en moltes calçades on se calcula que un 25% dels territoris són trios. De moment aquí són visites puntuals, haurem d'anar seguint, a veure en altres temporades, a veure si tenim alguna sorpresa. Poseu les mans al cap amb això dels trios. És habitual en rapinyaires, com per exemple el trencalòs, i justament és una estratègia per poder garantir major supervivència de les cries. I tornant a les seqüeles del confinament, en aquest cas positives per la biodiversitat. Us he fixat que aquests dies estan veient molts espais periurbans, espais intersticials, aquests que queden entre polígons, vies de comunicació, espais urbans, que estan plens de vegetació, amb rebassars molt alts. S'han lliurat del desfici, de la falera, de tallar-ho tot. Ens en parla en Joan Ventura, del grup Antaxios. Aquests dies que ja podem sortir més de casa, podem visitar indrets com aquest que estic avui. No estic en un prat ni en un bosc, sinó en una zona verda urbana, que a conseqüència del confinament i que no s'han pogut fer tasques de manteniment, ha crescut l'herba i ha creat aquest magnífic herbassar que tinc aquí darrere meu. Si ens hi acostem i mirem amb atenció podem descobrir un munt de plantes i flors interessants i també un munt d'animals que aquí hi troben refugi i aliment. Alguns de molt importants, com els pol·linitzadors, abelles, papallones, escarbats, i també hi trobarem una gran quantitat d'ortòpters. Però tornant a aquests herbassars que han crescut en aquestes zones urbanes, aquests dies un munt de científics, gent del món naturalista i més de 30 entitats d'arreu del territori de Catalunya han signat un manifest per remarcar la importància d'aquestes zones i fer arribar també als seus gestors la necessitat d'intentar preservar aquestes zones tant com sigui possible. Si us hi voleu adherir, ho podreu fer en aquest enllaç que veieu. Doncs ja ho sabeu, si us agraden els herbassars plens d'idees espontanis, aquest és el vostre manifest. Precisament lligat a les plantes i flors ruderals, a l'Instagram i al Facebook d'Oxigenats hi trobareu un nou repte, com el dels amfibis que hem convocat amb el Grem i que encara està actiu. Per anar fent boca us proposem que pengeu fotos de flors ruderals, dels marges, dels parterres, de les vores de camins, a l'Instagram amb el hashtag herbassarsoxigenats. A veure si entre tots aconseguim tant de ressò com aquell que vam aconseguir, com vàrem proposar a l'inici del confinament, amb el hashtag amb prismàtics al terrat, que segueix ben actiu, amb més de 500 fotos fetes des del confinament i n'hi ha de molt i molt boniques. No deixeu de fer-hi una passejada, perquè val molt la pena, de debò. Fins la setmana que ve, oxigenats! Thank you.